M'has ensenyat coses de mi que jo no soc conscient d'elles, és veritat. I la confiança de Josep Lluís i tot. Bueno, jo, per trencar un poquet, perquè m'he emocionat i... Has començat tu. Pues jo vull que ara dir primer que estic molt agraïda a moltíssima gent, començant per tots que esteu així, perquè si no això no és possible, ni val la pena, ni realment tots els que fem alguna cosa volem que els altres la compartisquen. A vegades volem que l'admiren, altres voltes es poden enfadar, però que crea alguna reacció. Si no n'hi ha públic, no n'hi ha. Aleshores, gràcies per compartir-ho, està bé en mi. Sé que molts han fet molt d'esforç per vindre perquè és un dijous, perquè viviu lluny o perquè teniu mil coses més que fer. I, bueno, vull començar. Tenia una xulla, però he decidit que no la dic. Agrair-li a Josep Lluís Galiana el fet que hagi brindat aquest lloc, que és una sala preciosa, em pareix preciosa, la vaig veure enorme, quan vaig dir que vaig dir, com li deia jo sol. I no sols a tu, Josep Lluís, sinó a tot el ben organitzat que teniu això, a Juan, un valor que està per ahí, que va tenir una paciència i un gust exquisit a dir, i per vosaltres, moltíssimes gràcies, de veritat. I demano un aplaudiment per a aquesta sala i per a... Després, ja tenia pensat agrair-li a Teresa Xafer este regal que em fa avui, perquè és una dona superocupada, està preparant una exposició de moltíssima envergadura, un catàleg de molta importància, tres ditells despeig, ella i algun ajudant, i la feina s'ha d'hagut així, i després té un rango i una categoria que m'avala, i jo només no puc demanar. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Teresa, de veritat. I després també vull agrair que a vegades en l'emoció s'oblida, que són els de casa, però el que tu has dit, sense este company, és difícil, dir-ho, però és el meu oasi i el meu pilar, el meu